Amics i veïns del Mussafes, ja estem en falles! Alcem les nostres veus i donem la benvinguda a la nostra festa, a la festa dels valencians i les valencianes, a eixa festa que porta els nostres colors, els nostres olors i la nostra cultura arreu del món. Música, llum, color i flors són elements arrelats a la festa fallera, una festa que s'identifica també amb eixa olor tan especial, l'olor de la pólvora, que envairà els nostres carrers en els pròxims dies. En nom de la meva comissió, del meu president i de la meva fallereta Mar, vos convido a participar en la festa fallera, en els passacarrers, en la cabalgada, en l'ofrena i, com no, a visitar-nos a la carpa i al casal, que obrirà les seues portes per a tots vosaltres. Fallers, falleres, cridem tots junts. Visca el Mussafes, visquen les falles i visca la falla primitiva!